cuiden molt bé el vestuari, banyen molt bé, complementen des dels guanys. I són el grup que sempre som fiels. Nosaltres sempre anem a Tivetge, perquè el Déu i ells també tenen acompanyat molt del grat, que tenen també molta feina de la fruita del pressing de la sidera. Bé, aquí tenim el de Tivetge. Entreu i us saludarem en un aplaudiment. Tivetge. Ell mos ballarà la jota de Tivetge. Eh que sí? Teniu una bona escola, veig que teniu un bon remanent. Per tant, això és bona senyora. Ui, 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 ui. No caben. Sí, sí. No, Maria. Sí, no? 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 Sí, no?